Tallem! Ah, sí, sí! On és el Suárez? Ah! On es fot? Escolta, dissabte bé, eh? Sí. Però vam patir més que la Peppa Pig en una fàbrica de salsitxes, tu. Bueno, no todos sufrimos. Yo, por ejemplo, André Gómez lo vi la mar de tranquilo, como siempre. Oi, l'André Gómez. Mira, la part important és que encara queda lliga, que l'Alcácer va marcar un gol i que ha cantat un tamasso. Bueno, si se me permite un apunte, sí. Creo que Paquito ha fallado ligeramente en una nota. ¿Qué dius? Sí, mi gran... No, sí, sí. Tens les orelles més afilades que les dents, tu, eh? Oh, sí. Miriam, ell mateix. Sí, oh, oh. Paquito, mira, mira com... Oh, Paquito! Escolta'm, felicitats per ser com ets, pel gol, per la cançó, per tot. Tot aquest dissabte vas acabar una mica esgotat, eh? Sí, fica molla, no t'ho creuràs, però els partits cansen més des de la cespa que des de la banqueta. El camp és molt gran, Joan. No em diguis. Escolta, és que el Luis Suárez diu que has desafinat una miqueta en l'esquetx anterior. A veure, pot ser, no ha estat al 100%, però el següent esquetx segur que anirà com cagalló per ser que a te. Eso, Joan, seguro que en el esquetx de vuelta lo remontamos. Es el nuevo Barça style. Que no, que no, no. És que no podem fer-ho tot a la remuntada, al partit de tornades, que acabarem histèrics, tu. ¡Cuerdos! Oh, faltaba Florentino, ¿qué tal? ¿Qué tal? A ver, no habéis entendido nada. No. Lo importante es hacer un gag flojo y salvarlo con un buen chiste en el minuto final, Madrid style. Molt bé, molt bé. I ara què em dirà? Que ha comprat el Bayern de Múnich sencer, no? Pero ¿por qué me has tomado? He comprado Múnich entero, con la fábrica de zapatillas incluida. Ah, ¿vies l'actuació de l'Alcácer fent de Rafael? Sí. Yo soy más de Salomé. Desde lo del Bayern ya no vivo llorando, ¡hey! Vivo cantando, ¡hey! Vivo soñando, ¡hey! Y ahora solo espero que nos toque el Atleti, ¡hey! Para jugar y ganar la final. ¡Hey! Desde lo del Bayern ya no vivo... Però ja està bé, sobretot no facis els coros al Florentino. Perdona, oh, Xesc, que m'he animat. Per favor. Miri, vostè no hagi tan pujat, perquè queda molta lliga, i a més hem fet una altra cançó de la remuntada, que ho petarà. La vol veure? No. Doncs nosaltres sí, la veiem aquí.